Bon dia, soc Max Contestell i avui us presentaré Geniali. Geniali és una aplicació o programa molt extens i variat, ja que es poden fer gran varietat de coses, ja siguin presentacions, imatges interactives, recursos didàctics, mapes, etc. Geniali té una versió gratuïta i un parell més de pagament. En aquest cas, seleccionarem la gratuïta. Ens demanarà l'email i contrasenyes. Una vegada registrats, podrem accedir al panel, el qual serveix per crear les nostres presentacions. Com veus, quan s'obre el panel ja tenim una presentació creada per jo mateix. En aquest cas, podrem crear més genialis. Li donarem a presentació que és el tema en el qual ens centrarem avui. I quan obrim l'opció de presentació ens sortiran dues opcions, les quals podrem elegir entre una plantilla bàsica de presentació i una presentació predeterminada, en la qual en la plantilla bàsica farem la nostra presentació des de zero i crearem amb la nostra imaginació una presentació totalment pròpia. En la presentació predeterminada, que és la que elegirem, podrem elegir el color del títol i la podrem utilitzar. Seleccionarem la portada, que és la diapositiva amb la qual començarem, i posarem afegir. Si elegim una plantilla predeterminada és molt més ràpid fer la presentació, ja que sols hem d'omplir els buits de la plantilla, depenent del tema que volem tractar. En aquest cas tenim un disseny fet per el propi programa, i com títol podrem utilitzar batxillerat com a exemple. Com subtítol podrem posar qualsevol cosa, ja sigui el nostre institut. Ara, a dalt ens donarà l'opció d'afegir pàgines i diapositives. En aquest cas, una altra vegada ens donarà l'opció d'elegir portades, índexs, seccions, llistes, etc. Però en aquest cas elegirem les diapositives en blancs. Donarà l'opció de crear títols, com per exemple en aquest cas serà el meu nom. També podran crear subtítols, que en aquest cas serà alumne de Sant Josep. I a continuació els podrem col·locar amb l'ordre que vulguem, com aquest. També podrem crear paràgrafs, que podrem posar qualsevol tipus de coses. També podrem crear i posar llistats ordenats. I també podrem crear llistats de punts. Aquest programa ens dona també molt de tipus de títols predeterminats. Podrem afegir fotografies del nostre equip, en el qual ens durà al nostre arxiu. També podrem afegir tot tipus de fotografies predeterminades que ens dona el programa. També tindrem l'opció d'afegir icons, gràfiques, etc. que milloraran la nostra presentació. També podrem afegir botons i marcadors que ens duran a links i vídeos que haguem afegit nosaltres anteriorment per millorar la nostra presentació. També podrem afegir taules i gràfiques com aquestes a la nostra presentació, com per exemple he elegit aquesta, que com podeu observar és interactiva i perquè es mou dins la nostra presentació. Hi ha tot tipus i molta varietat d'elements interactius. També podrem afegir àudios, vídeos i altres coses, com per exemple els àudios sols són pels Premium. També podrem editar el nostre fons. Per exemple, ara tenim el fons blanc i podrem afegir fotografies del nostre equip utilitzant els colors del programa. Podrem editar-ho. També amb fotografies predeterminades que ens dona l'aplicació. A continuació podrem afegir més pàgines i més diapositives, però en aquest cas he elegit deixar-ho així. A continuació podrem que estan llistos per acabar. I ens donarà l'opció de presentar, compartir i descarregar. L'opció de descarregar sols està activa pels premis i nosaltres sols podrem presentar i compartir.
és molt fàcil i en pocs minuts aconseguir fer una presentació que te pot servir per treballs o per classes online. També, si ara ens anem al nostre panel, veurem com hi ha la nostra presentació recent feta. Està la nostra presentació recent feta i la presentació que ja estava anteriorment. I això és tot per avui, espero que us hagi agradat i una abraçada. Adeu.